Ara, a Santa Bàrbara, tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. Mares i àvies van manifestar-se davant del govern argentí a la plaça de Mayo l'any 1977. El motiu? Reclamar on estaven els seus familiars desapareguts durant l'última dictadura militar del país. Així es va fundar l'associació Les Madres de Mayo, liderada per Eve de Bonafini, fins aquest 2022, amb la seva mort. Per aquest motiu, el projecte d'estructures pels camins de la Terra Alta, Art al Ras, ha creat un reconeixement a aquest moviment. El que demanen les mares no és, ja saben que els han matat, el que demanen és tindre un lloc on anar-los a plorar. Per això ara vaig fent prèvies. Per això aquesta escultura està col·locada aquí i té aquest forat, perquè darrere hi ha el cementiri. I això, aquí a la dreta seria la mare, que portaria com un mocador, i aquesta seria, en aquest cas, la filla desapareguda, i es veu el cementiri, que és el que elles voldria que elles haguessin pogut. I per això, i encara ho estan reclamant. O sigui, encara estan reclamant això. L'estàtua de ferro es titula Desapareguts, homenatge a les madres de la plaça de Mayo, i està dissenyada per Rubén Borré, artista plàstic de Buenos Aires. Amb el reconeixement, vol transmetre el sentiment de mares i àvies que voldrien un lloc per enterrar els seus éssers estimats. Avui estem aquí reivindicant una situació tràgica a l'Argentina, però estem a la Terra Alta i a veure quants pobles més o a quants llocs més de la resta del món no, poden dir el mateix. Són unes persones, unes mares que busquen els seus fills desapareguts, i tots tenim al nostre voltant persones que encara estan buscant L'obra es pot visitar pel camí de Corbera d'Ebre a Vilalba dels Arcs, on hi ha exposades més escultures de temàtiques i artistes diferents.